Si vols millorar la teva tècnica per arribar a ser una estrella de la NBA, Wilson t'ajudarà amb la seva pilota intel·ligent. Wilson X es connecta via Bluetooth a l'smartphone i fa un seguiment de les teves estadístiques de tir per tal que puguis analitzar les dades i millorar la teva tècnica. L'aplicació recull el nombre de tirs efectuats i la seva distància. Compta amb 4 modes de joc que incorporen àudio simulant partits amb comentaristes, situacions de joc real, so d'ambient i rellotge de compte enrere. Aquesta pilota es pot comprar a Amazon a un preu de $199 i pot ser un bon regal pels amants del bàsquet ara que s'apropen les festes.